Soc la Lali, una de les coreògrafes de la Clica, i ara us ensenyaré com ballarem la cançó Un món més real. Faré mirall, això vol dir que mouré la mateixa part del cos que heu de moure vosaltres com si us estiguéssiu mirant a un mirall. Comencem. Ballarem durant l'estrofa quan contestem cantant a la solista. A la primera estrofa contestem: tots junts aprenem a tenir més paciència. I farem així amb les mans, i és important que el nostre gest també tingui aquest rebot, aquesta molla, amb els genolls, i que acompanyin el gest que fem amb les mans. Tots junts aprenem a tenir més paciència. Després diem: ni tu ets el Mickey ni jo sóc la Minnie. Pugen els punys, primer un: ni tu ets el Mickey ni jo sóc la Minnie. I després diem: no hi ha més poder en el fet de ser home. Important també que aquí hi hagi aquest rebot típic del hip-hop. No hi ha més poder en el fet de ser home. I fins aquí la primera estrofa. Com vols mirar-me? Com vols parlar-me? Vols ser més just i així cuida el karma? Tots som iguals, però a la diferència tots junts aprenem a tenir més paciència. No hauré d'aguantar que ningú em discrimini, ni tu ets el Mickey ni jo sóc la Minnie. No hi ha més poder en la pena o en la poma. No hi ha més poder en el fet de ser home. Encara hi ha algú que creu que és correcte tractar-me com si jo fos un objecte. Per mi la pilota i per tu aquesta nina. Tu plores mentre jo cremo adrenalina. Tot molt caducat, així no funciona. T'ho puc explicar en molt poqueta estona. Ara ja ho entens, no t'ha quedat clar. Soc nena, soc dona, soc ésser humà. En la segona estrofa comencem contestant a la solista dient: tu plores mentre jo cremo adrenalina. Fem el gest de plorar i de passar-nos-ho bé. Tu plores mentre jo cremo adrenalina. I després diem: soc nena, soc dona, soc ésser humà. Soc nena, soc dona, soc ésser humà. Sento ben viva i a casa meva tothom fa les feines. Per tu l'escombra i per mi la caixa d'eines. Vols que juguem al futbol? Soc jo la capitana. I quan et marqui un gol, veràs que la terra no és plana. Anem a ballar la tornada. Venim del final d'una estrofa, que és aquest, i d'aquí pugem braços amunt a càmera lenta. Mantenim braços amunt, movent-se molt a poc, fins que preparem la tornada que fa 1, 2, 3, 4, assenyalem davant i comencem a anar costat a costat. Durant tota la tornada, mentre cantem, anem a un costat i a l'altre. Així. Anem-ho a veure amb música. Soc nena, soc dona, soc ésser humà. Penso en un món més real on els nens i les nenes s'estimen igual. Penso en un món més bonic on jo sé com et sents i tu saps com estic. Penso en un món més real on els nens i les nenes s'estimen igual. Penso en un món més bonic on jo sé com et sents i tu saps com estic. Abans de començar l'última tornada, venim del rap i farem tu comunico. Això ho fem 4 vegades. Tu comunico. A l'inici de la cançó també tenim aquest moment que també farem el tu comunico. D'acord? Aquí venim de 4 vegades de fer tu comunico i anem a la següent tornada que fem braços a càmera lenta, que és molt més curt, i ja fem 1, 2, 3, 4, assenyalem davant i anem costat a costat. Fins a acabar la cançó, en peu junts. Anem a veure-ho. Que et replico, avui s'ha acabat fent mascle, avui toca fer un nou pas clar. T'ho comunico, t'ho comunico, t'ho comunico, t'ho comunico.
comunico. Pensa en un món més real on els nens i les nenes s'estimen igual. Pensa en un món més bonic on jo sé com et sents i tu saps com estic. Pensa en un món